Que difícil és afrontar un examen quan saps que vas a suspendre'l. Així és com ensenyo al preparar este discurs de comiat. Sé que no vaig a traure bona nota, perquè ni de lluny el que vos puga contar va acostar-se a la realitat que he viscut durant el meu regnat. Per sorpresa, em van donar a casa la notícia. No se m'oblida el moment en què vaig començar a tremolar quan poques hores abans de la junta, ma mare i mon pare em van donar el seu suport per a fer el pas endavant, per a comunicar que jo volia ser la vostra fallera major. Eixe dia començà a cremar una traca que anava a la velocitat de la llum, una velocitat que marquem nosaltres segons la il·lusió i les ganes en què vivim cada experiència. Doncs bé, la meua traca fallera ha cremat a un ritme frenètic, aprofitant cada instant, cada moment i cada companyia. Perquè si alguna cosa he après este 2014 és que si tanques els ulls, t'ho perds. Per això, no es va estancar ni un sol moment. Sempre repetia el mateix, tinc l'encàrrec de deixar a la meua falla al lloc que es mereix i heu de creure que he fet tot el possible i espere, de tot cor, que sempre em recordeu pel meu somriure, per les meues ganes de viure la festa, per la meua passió per les nostres tradicions i pel meu afecte a la comissió que des de ben menuda m'ha ensenyat a voler les nostres més preades festes, les falles. No donaria res per a fer que tot això tornarà a començar, però no ho faria, perquè per a mi ha sigut perfecte. Perquè si alguna volta s'havia mig desdibuixat i se somriure, he tingut el plaer de comptar amb magnífics companys de viatge. A estes dos ratetes les tenia molt presents en la meua vida molt abans de que el 2014 ens unira per a sempre. He pogut dir ben orgullosa que ells són els meus pequeñajos, els meus trastos, m'han fet riure i espremer al màxim cada moment. Jorge és el nerviosisme en estat pur, inquiet, curiós, ha portat botxes a les xiquetes de la federació i m'ha deixat descobrir el seu costat més afectuós. Ainhoa és la dolçor en persona i darrere d'eixa aparent timidesa s'amaga una autèntica fallereta que ha viscut cada moment al màxim. Ens hem donat la mà en innumerables ocasions, totes elles especials i úniques. Espere que no em soltes mai. Per a mi has sigut la millor reineta que podia tindre i estic segura de que dins d'uns anys jo podré veure com et converteixes en la nostra fallera major. Només puc donar-vos les gràcies per tot el que m'heu aportat i ensenyat, pels moments més protocolaris, però també per aquells més divertits fora del guió. I hem de reconèixer els tres que hem sigut molt afortunats este any. Al mes d'octubre començarem la partida de tornada, en este cas en un president nou, Carrasco, que consentit hem estat per ell, veritat. A ell he de dir-li un gràcies ben fort. Gràcies perquè després de 12 anys he tornat a tindre l'oportunitat de ser fallera major amb tu. Este any t'han aparegut 3 fills nous, Carrasco cap ací, Carrasco cap allà, volem xutxes, tenim fred, tenim fam. La nostra il·lusió ha sigut la teua, i no hi ha res millor per a un viatge com este que tindre un president amb qui pugues comptar en tot moment. Deixares de costat el futbol, i mira que t'agrada, per vindre a totes les presentacions amb nosaltres, per no perdre't ni una. Mil gràcies per fer-nos sentir especials i per regalar-nos el més valuós que té una persona, el seu temps. I jo, personalment, et dono les gràcies per tindre sempre els mocadors preparats per a quan les llàgrimes feien acte de presència, i ja saps que no han sigut poques vegades. I com no, a Manolo, Mari i Encarna, encarregats de que este viatge sense parada poguera ser més divertit i real encara. He tingut la sort d'estar acompanyada per moltíssima gent que ha volgut fer de la meua alegria també la seua. Marta, Vanessa, els meus 2 terços de tota esta història. No han fet falta paraules per a saber què pensàvem cadascuna de les 3 en cada moment. No ens fan falta els diners per a divertir-se. Un poble, una festa, el que siga, més la nostra presència ha sigut suficient per a disfrutar al màxim cada segon. Ens coneixen ja, crec, que en tots els pobles de l'Horta Nord. I si ens hem deixat algun, no patiu, que tenim molts anys per davant. Heu rigut amb mi, heu plorat amb mi, s'heu posat nervioses amb mi i vull que continueu amb mi per a sempre. A tu també t'ho dic, compi. No oblidaré mai eixe moment en què et vaig deixar posar-te un dels tresors més preats d'una fallera major, la meua banda. Estic segura de que prompte aplegarà el teu moment i seràs una magnífica representant per a nosaltres. Xiques, gràcies per estar ahí sempre.
però heu de deixar-me que li dedique unes paraules només a la persona que m'ha mirat per a que anara sempre perfecta, la que ha posat ordre als meus cabells descontrolats, la que m'ha aconsellat des de l'experiència, la meua millor confessora. Ja no ens sorprenem quan escrivim o diem el mateix. Encara em posa nerviosa quan recorde el dia de la meua proclamació. Poc abans de desfilar, m'agafares de les mans i em digueres: respira tranquil·la i disfruta. Este és el teu moment. Has fet tot el possible per a que tots els moments foren meus. M'has regalat el teu temps esperant a canvi, només la meua felicitat. Seguirem sumant. Esta història no acaba així. No sé molt bé com començar a donar les gràcies a un grup genial de persones que han posat la banda sonora a tot el que estic contant. Un grup de persones que tindria que haver conegut abans, però tinc la consciència tranquil·la perquè sé que hem recuperat de lluny el temps que havíem perdut. No ha hagut res que vos demanara i no em donareu, absolutament res. No sé quantes voltes m'haureu dit durant l'any les ganes que teníeu de que jo siguera la vostra fallera major i no sabeu l'orgull que significa escoltar això. Heu convertit a la meva família en vostra. He perdut ja el compte dels germans que m'han eixit al llarg d'estos anys, però l'alegria que m'heu proporcionat a mi l'heu contagiat a Jesús, a Mare Mari i a Carpanta, i ja sabeu vosaltres a qui em referisc. Tindreu sempre obertes les portes del pis d'eixa fallereta que ens va acollir pràcticament sense conèixer-nos, fent de sa casa un pis patera reple de partitures i instruments, com assegurava un de vosaltres. M'heu fet feliç i em feu feliç cada volta que, durant tot l'any, compartim moments de bogeria. Vull continuar escoltant música, buscant coses a l'agujero negro de casa la prima. Vull alçar-me els dies de falles i que estem tots demanant ibuprofenos a Nieves, volent que ens atropelli un tramvia, posseint-nos l'esperit de Santa Cecília, resopant després de les nits d'orquestra, evitant que alguns s'estiren per la finestra, esperant el cafè revividor de Mare Mari abans dels passacarrers. Vull continuar vestint-me de valenciana en una autèntica comuna musical, però vull fer-ho. Gràcies per tot el que m'heu regalat en forma de moments únics. Mai oblidaré este moment per l'Avinguda de l'Oest, i ja sabeu per què. I d'un grup meravellós aniré cap a un altre, el de les xiques i xiquetes que he tingut com a companyes a la nostra federació Benicalap Campanar. Compartir moments amb persones que estan vivint la mateixa experiència que tu és únic. Hem fet amistats, moltes de les quals seran per a sempre. A més, ens fareu sentir especials a les 6 xiques que tinguérem la sort d'escoltar els nostres noms als jardins del Palau. Amb les vostres mostres d'afecte, els vostres regals, les vostres paraules, hem tingut l'oportunitat de viure tot el procés d'elecció de l'acord d'honor com si haguéreu estat allí mateix amb nosaltres. Sabem que per a vosaltres tindrien que haver estat totes ahí dins, però només una va ser l'afortunada, Paula, a qui des d'ací torne a donar-li l'enhorabona i les gràcies. Gràcies perquè cada vegada que l'anomenen a un acte ens nomenen a totes nosaltres. Ens nomenen a totes les persones que formem la federació. La família, què faríem sense ells? Tota una vida cuidant-me i este any consentint-me com a la que més. Heu viscut junt a mi esta bonica il·lusió. M'heu acompanyat sempre que vos ha sigut possible. Així que a tots vosaltres vos dec la satisfacció d'alçar la mirada i veure les vostres cares. Gràcies per dedicar-me el millor que teníeu i per fer-me sentir seda sobre seda. Tios, cosins, tots heu sigut còmplices de les meues vivències. I com no, el meu tio Migue. Hi ha persones que traspassen les barreres de l'amistat i que sense ser-ho es converteixen en membres de la teua família. Persones que t'estimen i busquen en tot moment la teua felicitat. Que et cuiden, que et mimen, que t'escolten. La resta ens la reservem per a nosaltres, no creus? Ai, si les parets del replanell parlaren. No penseu que m'oblide de vosaltres, papà, mamà. Vosaltres sou els màxims artífexs d'este regal que m'heu fet. Heu deixat de costat moltes il·lusions vostres per fer realitat les meues. M'heu donat l'oportunitat de viure una de les màximes aspiracions que una fallera de naixement pot tindre. A més, molt abans del que jo m'esperava. No hi ha res que puga fer o dir per a donar-vos les gràcies per tot el que m'heu donat.
el vostre suport, la vostra presència, els vostres consells, la vostra tranquil·litat. Tan sols volíeu, a canvi, el meu somriure. Eixe missatge al mòbil mentre esperava per a desfilar a la fonteta, al que em dieu que podia estar tranquil·la, que vosaltres estàveu molt orgullosos de mi, passarà el que passarà. Em va donar la serenitat suficient per a disfrutar al màxim del moment, per a viure un instant que es quedarà guardat en mi per a sempre. Vaig lamentar més per vosaltres que per mi no tindré la sort d'estar entre les 13 afortunades, però al veure les vostres cares sabia que la nostra història havia de continuar per un altre camí. Gràcies i més gràcies, vos estime. Alejandro, de tu tampoc m'oblide. Has estat sempre darrere de mi, ocupant un segon plànol per a que jo poguera ser la protagonista, i això t'honra com a persona i com a germà. A tu només puc demanar-te disculpes si en ocasions m'han superat els nervis i les presses per totes les voltes que t'he fet pujar a casa a per els meus oblits. Has sigut una peça fonamental este 2014. Però ara m'heu de permetre que tot això que vos he contat siga un homenatge a una de les persones més importants de la meva vida. Totes aquestes alegries, emocions, experiències, lliçons, vull dedicar-les a una persona que ho ha donat tot per mi i per la meva família. Iaia, quan m'agradaria tenir-te davant en este moment i poder-te dedicar les paraules de forma directa. Gràcies i mil vegades gràcies per haver sigut responsable de que jo siga com soc. No saps com d'orgullosa estic cada volta que algú em parla de tu. Falten paraules per a desviure's per la teua persona, igual que tu et desvivies per tots aquells que et volíem i et volem. No vaig a dir això d'estigues on estigues, perquè sé que estàs junt al iaio, al millor seient possible, ben com nosaltres continuem endavant. De tu he après que no hi ha res que amb sacrifici no es puga aconseguir. Tant de bo poguereu escapar-se un ratet del cel i vindre amb nosaltres. M'agradaria contar-te que ja tenim ací a Mateo. M'agradaria dir-te també lo feliç que sóc treballant com a periodista. M'agradaria tornar a besar-te. Però iaia, mai vaig a dir-te adeu. Sempre recorde quan la mama em conta quants bunyols i quants gotes de mistela preparàveu tu i el iaio per als músics en falles. Han passat molts anys des d'aquest moment i ara som nosaltres els que continuem cuidant els nostres amics de l'escampar. Poc de temps van necessitar per a dir-te la iaia de la xaranga, per a donar-te 2 besets cada volta que eixíem de casa i anàvem als passacarrers i per a saber que et trobarem molt a faltar el pròxim mes de març. Lucía, Marcos, Mari Carmen, Carrasco, que afortunats sou. El quadre que vosaltres pinteu en estos moments és un dels més envejats dins del món de les falles. És tot un orgull i una gran responsabilitat portar el nom d'una comissió com la nostra a les esquenes. Estimeu-la, treballeu per ella, assegureu el seu futur. I així, quan poseu fi a la nostra gran setmana fallera cremant els nostres monuments, sentireu la satisfacció d'haver donat tot el que teníeu i més per esta falla. Es degueu a la nostra comissió i tots nosaltres sabrem com agrair-vos l'esforç donant-vos moments únics que només passen una vegada en la vida. Al igual que algun savi assegurava que els enamorats no saben dir-se adeu perquè s'acompanyen sempre, jo tampoc puc dir un adeu definitiu al meu regnat de 2014. He tractat de donar tot el que tenia i perdoneu que no haig donat més, però diuen que quan es dona tot el que ho té no està obligat a més. Continuaré enamorada de l'ambient que respira aquests dies especials del mes de març. Continuaré enamorada de la nostra ciutat durant aquesta setmana tan intensa que vivim com a premi a un any sencer d'entrega i sacrifici. Perquè només els fallers sabem el que costa tirar endavant. Som virtuosos de saber fer amb el que tenim, per poquet que siga. Gràcies a tots i espere que em recordeu amb la mateixa estima que jo recordaré tots i cadascun dels moments que he viscut junt a vosaltres. Fins sempre, amics.